A punt de començar la segona part del partit que juguen Barça i Benfica, 15 d'abril de 1992, en joc ni més ni menys que la final de la Copa d'Europa de Campions de Lliga, la final de Wembley. El Barça, per arribar-hi, no podia perdre. Una derrota contra l'equip portuguès el deixava matemàticament fora de la lluita pel títol. Un empat era bo sempre i quan l'Esparta de Praga, que jugava al camp del Dinamo de Kiev, no guanyés per més de 3 gols. I una victòria col·locava directament el Barça a la final de la Copa d'Europa davant el guanyador, o el primer classificat, millor dit, del grup A. El grup A, que estava compost per Sampdoria, Estrella Roja, Anderlecht i Panathinaikos. El primer classificat, com saben vostès, va ser la Sampdoria, que va quedar com a primera de grup amb 8 punts, i després d'empatar a casa contra el Panathinaikos, un empat que va ser prou resultat perquè l'altre aspirant, que era l'Estrella Roja, va perdre el camp de l'Anderlecht per 3 gols a 2. Més igualades estaven les coses al grup del Barça, perquè hi havia 3 equips amb aspiracions per jugar a la final: Barça, Esparta de Praga i Benfica. El Dinamo de Kiev, sense opcions, va donar la sorpresa guanyant l'Esparta de Praga per 1-0, i això va aplanar molt més el camí del Barça cap a la final de Wembley. Un Barça que guanya per 2-1. Stoikov marcava l'1-0 al minut 12 del primer temps. Vaquero establia el 2-0 al 24, però 3 minuts després César Brito retalla diferències aprofitant una indecisió de la defensa blaugrana per col·locar aquest incert 2-1 en el marcador. Recordem que per part del Barça jugaven Zubizarreta a la porteria, Nando, Koeman i Serna en defensa, al mig del camp en Guardiola, Vaquero, Amor i Eusebio, i a davant Goikoetxea per la dreta, Stoikov per l'esquerra i Laudrup com a teòric davanter centre, o com a fals davanter centre. Per part del Benfica, Neno a la porteria, José Carlos, Ruivento, Veloso, Madeira, Sousa, Vítor Paneira, Schwarz, el brasiler Isaías, el russo Juran i César Brito, l'autor de l'únic gol del conjunt portuguès. L'àrbitre del partit, l'austríac Uber Forstinger, que de moment ha ensenyat una targeta groga a mort, targeta que li va impedir, impediria jugar la final de Wembley. El Barça, que farà la sacada des del centre del camp, al costat de la pilota Stoikov i Laudrup. Pilota en joc, comença la segona part d'un partit històric. El camí cap a Wembley es decidia en aquest duel entre blaugranes i portuguesos, entre catalans i portuguesos. La revenja de la final del 61, de la final dels pals, en la que de manera injusta el Benfica es va imposar per 3-2 al Barça de Coxis, al Barça de Kubala, al Barça de Suárez, al Barça d'Olivella, de Vergés, etc, etc. Una final desgraciada, que el Barça va enviar 3 pilotes al pal i va tenir molta mala sort. Per això hi havia molts comptes pendents i moltes espines clavades en aquesta lligueta en la que Benfica i Barça, doncs, eren els màxims candidats a jugar a la final. El Barça, que ha començat la segona part buscant la porteria de Neno. Nando, que deixa que la pilota surti per línia lateral, serà out favorable al Benfica. Veloso posarà l'esfèrica en moviment. Sousa ha estat a punt de robar l'esfèrica. Stoikov recupera Veloso, endarrereix per Neno i aquest atrapa la pilota. En aquella època, recordem que la sessió del porter permetia el porter agafa la pilota en les mans, cosa que ara està penalitzat amb falta indirecta dins l'àrea. Dins l'àrea o des del punt on s'hagi fet la sessió. Ha baixat a defensar Goikoetxea, que va començar els primers anys amb el Barça jugant d'extrem, però que finalment va anar endarrerint la seva posició fins a convertir-se en lateral amb més una oportunitat. Sacarà en llarg Andoni Zubizarreta, buscant Stoikov. Avantatge per la defensa del Benfica, Veloso. A
ha errat en la passada Madeira, pressiona molt amunt el Barça, Vaquero, que és l'home més agressiu del mig del camp blaugrana, Guardiola, que no pot tocar la pilota, el refús de Nando, toca amb el cap Stoikov i la pilota directament a les mans de Neno. Veloso ha tallat en primera instància, Guardiola recupera pel Benfica, César Brito, jugada contracop del conjunt benfiquista, Víctor Paneira ha pogut tallar molt bé, Amor, contracop del Barça, Vaquero, pare Eusebio, que ens ha acompanyat durant tota la primera part, rememorant les seves vivències en aquell partit. Ha recuperat el Benfica, es reclama falta sobre el Laudrup, l'àrbitre diu que continuï el joc. Schwarz, obrint bé la pilota per Sousa, la centrada de les mans de Zubizarreta. Minut 3 i mig del segon temps, continua el 2-1 pel Barça. Goikoetxea, molt pressionat, endarrereix per Zubizarreta, que amb tranquil·litat evita que la pilota surti per línia de fons, s'acara la banda el Barça, perdó, s'acara la porteria el Barça. Públic està un pèl moix, no acaba de veure clar el desenvolupament del partit. O moix o tranquil, perquè tampoc el Benfica està donant grans senyals de vida en atac. En qualsevol cas hi ha incertesa, perquè ni el Barça està acabant de controlar l'encontre, ni el Benfica es decideix a llançar-se sobre la porteria. Zubizarreta ja respecta el Benfica i poques ganes de complicar-se la vida per part del Barça, que el marcador li és perfecte per assegurar el passaport cap a Londres. I el Benfica no acaba de prendre la gran decisió. I és anar pel partit. Intenta ara tímidament avançar una mica les línies, però sense decisió. No és tampoc una característica del futbol portuguès el anar a pels partits de manera descarada. Són equips que es construeixen des del darrere, sòlids defensivament, amb bons principis de contracop, però no estan massa acostumats a prendre aquest tipus d'iniciatives. I el Barça, el Benfica té una situació incòmoda contra la centrada, molt oberta, tot l'avantatge serà per Andoni Goikoetxea. Que ha deixat finalment que la pilota surti per línia lateral, segueix de banda, Nando ha perdut l'esfèrica, la recupera Isaías i el brasiler finalment no pot controlar la pilota, es desespera Johan Cruyff perquè no li acaba d'agradar que està veient aquí a fora de joc de César Brito. Recordem que la primera part l'àrbitre Hubert Forstinger, doncs justet d'aquest fora de joc no ho era, com tampoc ho era el que anàvem a comentar, un fora de joc de Goikoetxea que hagués suposat el tercer gol del Barça, perquè la centrada per l'Aldrup era magnífica, estava sol al danès i només tenia que empentar la pilota al fons de la porteria. Ha evitat anul·lar la jugada i ha impedit doncs, que el Barça tingués el partit absolutament sentenciat. Clara falta ara sobre Eusebio, que es queixa d'aquesta acció, i ara targeta groga per un jugador Benfica, per Isaías. Déu-n'hi-do l'entrada del brasiler sobre el migcampista de la Seca, Eusebio Sacristán. Podria haver fet molt de mal, Déu-n'hi-do, eh? Tareta groga i tirant a vermellosa. Veurem si Eusebio pot continuar damunt el terreny de joc. De moment és atès per Àngel Mur Júnior. Cara de dolor d'Eusebio, és que l'acció està dura, aquí no hi ha hagut comèdia ni teatre, eh? No ha volgut perdre temps Eusebio, perquè l'entrada de César Brito, ho hem vist ara sobretot a la repetició, ha estat duríssima amb els tacs per davant. Sembla que no serà res i que Eusebio podrà continuar damunt el terreny de joc.
S'ha reprès el joc, passada llarga per l'Audrup, ha pogut tallar finalment Veloso. Intenta sortir el contracop al Benfica, sense massa precisió. La passada però és bona de Víctor Paneira. L'assistència acaba la frontal de l'àrea, el mal control de César Brito. Ara aquí Nando tampoc no s'ha entès amb Zubizarreta, finalment ha forçat un corna. No s'han entès Zubizarreta i Nando. I finalment aquesta indecisió ha suposat un corna pel Benfica. Llença el corna Víctor Paneira, refusa la defensa del Barça, la pilota queda a peus de Sousa, xut, Zubizarreta, corna de nou. El xut llunyà de Sousa. Des de fora de l'àrea veiem l'acció de nou. I sembla que toca amb la punta dels dits Andoni Zubizarreta. Efectivament serà nou corna, el quart corna pel Benfica, només un ha llançat fins ara el Barça. Refusa Guardiola, recupera Sousa, obrim per Víctor Paneira, reclama Goicoechea fora de banda, efectivament. Hi haurà out pel Barça. Servirà Amor, que recordem no jugarà la final de Wembley perquè ha vist targeta groga. I per acumulació es perdrà la gran final. Compte aquesta passada llarga, Nando que no acaba de protegir bé la pilota, finalment se li escapa l'esfèrica al jugador portuguès. Ara servei de porteria favorable al Barça, que ha perdut el control del partit. Cruyff, que ho sap, intenta posar una mica d'ordre. I aviat el Barça és capaç de recuperar el timó de l'encontre. Passada llarga de Laudrup per Stoikov, salta Vaquero. L'avantatge però és per Madeira. Víctor Paneira per Sousa, la passada llarga corre Juran. Adalús va ser el davanter més perillós del Benfica, però de moment no ha aparegut en el joc d'atac del conjunt portuguès. Que és una molt bona notícia perquè és un dels jugadors, insistim, més agressius, més perillosos de l'equip de Goran Eriksson, l'actual seleccionador anglès. Està dominant territorialment el Benfica, però qui mana en el marcador és el Barça. Barça 2, Benfica 1. Stoikov i Vaquero han marcat pel Barça. César Brito retallava diferències pel conjunt benfiquista. Sacrificant serà Guardiola en tasques defensives. Cop de cap de Koeman, que allunya el perill. I a falta de José Carlos sobre Eusebio. Posarà la pilota en moviment Ricardo Serna. Quan veiem aquí Nadal, Alex Sanko i Salinas escalfant. També Wijgue estava a la banqueta del Barça. A diferència de la major part de partits de Copa d'Europa, Wijgue doncs no jugava de titular. Recordem que aleshores només podien jugar 3 estrangers. Es podia fitxar un més, però aquest quart estranger hauria de seure a la banqueta. Oh, no, no, perdó, però rectifica. No, sí que podien jugar els 4, podien jugar els 4. Això ja es va anul·lar la temporada següent, però en aquest cas, per raons tècniques, Cruyff, poguent a línia Wijgue, es va estimar més fer-lo seure a la banqueta. I posar en acció un mig del camp més consistent, segurament, més veterà, amb més experiència en Amor, en Vaquero, en Eusebio, aquest punt d'agressivitat en Goicoechea, i Wijgue, que no és un jugador molt tècnic, amb una esquerra magnífica, doncs tenim unes mancances pel que fa a la seva capacitat defensiva. I el partit contra el Benfica requeria doncs el marge de
marcar un gol més que el contrari per assegurar la final, doncs també sacrificar-se per quan les coses no anessin tan bé, com per exemple ara, que el Benfica doncs apreta, que el Benfica busca la porteria de Zubi, i el Barça doncs ha de deixar l'smoking a l'armari, col·locar-se al mono de treball i baixar la mina, embrutar-se de greix, per dir-ho d'alguna manera. Compte aquí la lluita entre Isaías i Guardiola, ha pogut sortir bé Isaías, combinant amb Sousa, que ha anat pel terra i a falta d'Eusebio. Aquí veiem com jugadors ben dotats tècnicament, com Eusebio, com Guardiola, doncs no tenen cap problema per llançar-se els peus als contraris i fer feina bruta. Contra la falta que pot ser perillosa, pilota cap a l'interior de l'àrea, surt Zubizarreta i atrapa sense problemes. Ràpidament jugant Zubi per Guardiola, Ronald Koeman espera que es col·loquin tots els seus companys en posicions ofensives, deixa per Nando, aquest per Goico, Goico per Nando, tocant de primer al Barça, la passada massa forta, no arribarà mai de la vida a mort. Tot l'avantatge per Rui Bento. Madeira, Vítor Paneira, la passada llarga per Paneira, surt Zubizarreta, compte que la jugada pot ser perillosa i aquí ha hagut falta en atac sobre Guardiola, no ha mesurat bé la seva sortida Zubizarreta. Paneira, que ha pogut centrar la pilota cap enrere i sort, veiem aquí la jugada, sort que hi ha hagut falta en atac amb venta clara d'Isaías sobre Guardiola, perquè si no la jugada era de clar perill, claríssim perill. El servei de Zubi toca amb el cap Vaquero, no era molt alt, però el seu tren inferior li permetia saltar moltíssim i tenir en el joc aeri una de les seves virtuts. Aquí el veiem, Vaquero tocant de primera per Guardiola. Laudrup, Vaquero, ha perdut la pilota Vaquero, potser ha rebut falta. Ara la falta és a Guardiola, que xiula l'àrbitre finalment. Semblava que no la indicaria, però allò de compensar. Però finalment, l'acció clara de Guardiola sobre Isaías. Sousa, Schwarz, César Brito, Veloso, Goicoechea, recuperant la pilota, jugant-la per Vaquero. Puntada llarga cap endavant, no hi ha ningú. Fa estona que no veiem Stoikov, per exemple, que ha estat molt actiu durant tota la primera part. I de moment aquest segon temps, doncs, no ha aparegut en jugades d'atac. El Barça tampoc ha creat perill a la porteria de Neno. En canvi, el Benfica sí que ha tingut alguna aproximació perillosa, com un xut de Sousa, que ha anat a corna, una bona intervenció de Zubizarreta, una centrada de Vítor Paneira cap enrere, que no ha pogut rematar Isaías perquè ha fet falta en atac a Guardiola. Aquí veiem Pep Guardiola jugant amb Laudrup. L'assistència de Laudrup per Goico, ha pogut tallar Veloso. I aquest juga amb Madeira. L'atac del Benfica no és excessivament ràpid, però tot i això, precís, Sousa, l'assistència, fora de joc de Lloren, que també s'hauria de veure. Aquí l'assistència, doncs també s'ha tornat a equivocar aleshores jutge de línia, era com s'anomenaven els auxiliars, no han estat massa encertats en la senyalització dels fores de joc, la veritat. La jugada era molt perillosa, jugant al Barça per mediació d'Eusebio.
Guardiola, per Vaquero, Amor, per Goico, ha posat la punta de la bota, Veloso, endarrereix per Neno i torna a iniciar el contraatac al Benfica, Sousa, Vítor Paneira, endarrerint per Veloso. Paneira, Sousa, Schwarz, ha posat el peu refusant en Ronald Koeman, contracop del Barça, Stoikov lluitant amb José Carlos, no pot continuar Stoikov, ha anat pel terra, hi haurà falta de José Carlos sobre el davanter búlgar del Barça, que la busca de força bé. La falta és clara, després Teotro Stoikov afegeix una mica d'escenografia, però no hi ha dubte que l'acció era... està ben assenyalada, ben sancionada per Hubert Forstinger. Compte que hi ha un jugador del Barça estès damunt la gespa, és Laudrup, que es queixava d'un cop en una jugada anterior que l'àrbitre no ha sancionat. Sortosament el danès es pot recuperar. I es prepara el primer canvi en les files del Benfica. Entrarà Rui Costa i se'n va José Carlos. Joveníssim Rui Costa, el jugador del Milan. Veurem si actuarà lateral o ho farà al centre del camp en el partit de Benfica de l'ús de Lisboa. Va jugar de lateral. Veurem on es col·loca aquest gran migcampista actualment, que és Rui Costa, i que ho ha estat sobretot ja en la recta final de la seva carrera esportiva, però durant molts anys un dels millors migcampistes europeus. Doncs aquí el veiem jugant efectivament al centre del camp i intentant ja buscar l'assistència per Juren. S'ha anticipat bé Goikoetxea, allunyant el perill, no pot controlar bé Laudrup, recupera Sousa. Vítor Paneira, que no pot continuar, atenció que la pilota llarga per Stoikov, arriba el búlgar, perseguit per Veloso. Està sol Stoikov, busca la centrada per Laudrup, el control del danès, el retall que no li surt, deixa enrere per Amor, que no pot empalar bé, i pilota per Neno. Està la primera acció de perill del Barça en aquest segon temps, minut 20 de la segona part. I continua el 2-1, però el Barça ja ha donat senyals de vida en atac. Aquí els jugadors del Benfica reclamen les possibles mans a Eusebio. No hem vist la jugada massa clara, veiem aquí l'acció... No, hi ha res aquí. No hi ha res. Atenció a la jugada de Stoikov. Continua Hristo, continua Hristo, no se n'ha sortit bé del segon retall. I finalment ha pogut resoldre la defensa del Benfica. Stoikov, que sembla que s'ha fet mal, el joc continua. Rui Costa, aquí sí que hi ha hagut mans ara de Juren, hi ha falta sobre el jugador rus, falta de Serna sobre Juren, i compte que ara s'atendrà Stoikov si encara continua estès amunt la gespa. Bé, sembla que no serà necessari. I es llançarà la falta favorable al Benfica. Falta perillosa, favorable al Barça, una mica lluny de la porteria de Zubizarreta. Veiem Vítor Paneira al costat de la pilota. Schwarz una mica més enrere, Juren, el xut, amunt. Cap problema pel Barça. I Zubizarreta, que ha seguit amb la mirada la trajectòria desviadíssima de la pilota. Van passant els minuts. La final de Wembley cada cop més a prop. Però encara hi ha temps per a que el Benfica donés algun ensurt. Serna. Guardiola tocant bé de primera per Laudrup. Obrint Laudrup per Goico. Continua Goikoetxea.
Amor, Vaquero, Guardiola, controlar, mantenint la posició de la pilota del Barça, Eusebio per Vaquero. Ha perdut Vaquero davant la pressió de Rui Costa. Ha perdut Rui Costa davant l'acció de Guardiola. La pilota, però, la recupera el Benfica. Madeira. Paneira. Rui Costa. Bé, Vaquero amb agressivitat. Jugarà amb Guardiola. Eusebio. Per Stoikov, arrencant de camp propi. Continua Cristo, bona passada per Amor. Obre Amor per Goico, Goico per Laudrup. Ja havia fora joc de Stoikov, fet bé Laudrup, no passar-hi la pilota. Continua el danès, endarrereix per Vaquero, no passa res. Si Laudrup ja li donat la pilota, hi havia fora de joc. Llavors encara manté la posició de l'esfèrica. Ha anat pel terra Laudrup, ha posat el peu Madeira. La pilota pel Barça. El Barça que ha de fer és el que ha fet ara, mantenir la posició de l'esfèrica, possessions llargues perquè així impedint que el Benfica doncs, pugui fer el seu joc i també forçar la rada del contrari. Ara ho hem aconseguit, però no hi ha hagut entesa entre Laudrup i Stoikov que ha fet que el búlgar es quedés en fora de joc. Ha servit de banda Schwarz. El jugador suec envia llarg per César Brito. Vaquero, pel terra Vaquero, reclamant falta de Rui Costa. Llei de l'avantatge indica el col·legiat. La passada de Laudrup, boníssima per Goico. No arribarà el jugador navarrès. I finalment s'anticipa Madeira. Schwarz. Madeira jugant amb Paneira. Lliuren per Víctor Paneira. La combinació és bona amb Madeira. No ha pogut, però, resoldre bé la situació. El defensa incorporat a l'atac del Benfica. Contracop del Barça. Goico. Enrere per Guardiola. Bona assistència de Guardiola per Vaquero. Refusa la defensa del Benfica. Recupera el Barça, que ha tornat a fer-se amb la pilota. Això és molt important. Minut 25. Som a 20 minuts per iniciar el camí cap a Wembley. O per ser a Wembley, ja de fet. El camí es va iniciar doncs, pràcticament amb la primera eliminatòria de la Copa d'Europa contra el Hansa de Rostock. I després el que és Slaughtern, el gol de Vaquero i la lligueta que decidirà quins equips jugaran la final de Wembley. De moment, el Barça guanya per 2-1 al Benfica. Rui Costa ha pogut tallar molt bé amb dues oportunitats Eusebio. La passada però no ha estat bona. Recupera Schwarz. La passada acaba sortint fora de banda favorable al Benfica. Rui Costa. No podrà arribar aquesta pilota el jugador portuguès i sembla que hi haurà ben aviat un canvi en les files del Barça. Mentrestant, pilota pel Benfica. Compta amb aquesta pilota que queda per Lloren. Embolit dins l'àrea, aviam qui resol la situació, finalment entre Vaquero i Laudrup, i ara Guardiola, poden fer-se el control de la pilota. El futbol ha canviat, eh? Sembla mentida com canvien les coses amb el pas dels anys, és molt més agressiu el futbol actual. En aquesta acció, per exemple, la que el Benfica perdó la pilota dins l'àrea, tots els jugadors portuguesos doncs, han renunciat a la pressió, s'han replegat ja buscant tancar espais en defensa. Ara mateix, doncs clar, aquella pilota no es donaria tan fàcilment per perduda. No es pressiona tant al mig del camp. Fou més menys agressiu. Hi ha més possessions de pilota. En fi,
Tot canvia, clar, evidentment. Tot evoluciona, a vegades no per bé, però sí que la perspectiva dels anys ens permet apreciar bé aquests canvis. I ara canvi, marxarà Amor i ja entra Nadal. És el primer canvi en les files del Futbol Club Barcelona. Ovació per Guillem Amor, que no podrà jugar a la final de la Copa d'Europa per acumulació de targetes. I entra amb el dorsal número 15, Miquel Àngel Nadal. És el segon canvi del partit. Recordem que anteriorment Rui Costa ha substituït José Carlos. Aquest canvi donarà encara més força, més agressivitat al centre del camp del Barça. I aquí veiem com Curit dona instruccions a Michael, que serà Michael Laudrup. Sacarà de porteria Zubizarreta, a punt d'arribar a la mitja hora del segon temps. Minut 28 i mig. 2-1 guanya el Barça. Joan Sousa. Ha perdut, o a punt està de perdre la pilota Rui Costa, la recupera però combinant amb Víctor Paneira. De nou Rui Costa, Sousa, no hi ha fora de joc, compte que la jugada pot ser perillosa, la centrada de Sousa, Zubizarreta en dos temps. Ha atrapat la pilota el capità del Barça, Andoni Zubizarreta, després d'aquesta bona centrada de Sousa. Veiem l'acció repetida. I davant els peus de Víctor Paneira, Zubizarreta ha pogut atrapar la pilota. Som ja a territori del Benfica. Stoikov, que servirà una falta favorable al Barça. Guardiola. Ricardo Serna per Michael Laudrup. L'assistència de Laudrup per Nadal. Veurem si arriba el de Manacó, lluitant amb Veloso. Refús del jugador portuguès, sense problemes recuperarà la possessió de la pilota Eusebio Sacristán. Sense presses però sense pausa, van passant els minuts, tot afavoreix el Barça, el marcador, el cronòmetre i també ara el joc, perquè el Barça s'ha fet de nou amb el control de l'esfèrica, després un primer quart d'hora de domini del Benfica, però el partit torna a estar controlat pels homes de Johan Cruyff. Schwarz, puntada cap amunt, Guardiola. Sousa buscant la pujada d'atac de Madeira. Cap programa pel Barça, Ricardo Serna, Josep Guardiola. Obertura per Stoikov, corre també Veloso i finalment serà pilota pel Benfica. S'enfada el búlgar, treu ràpidament l'equip portuguès. Sousa jugant per Schwarz, que en aquest segon temps ha baixat la seva posició. Pressionat per Laudrup, que li pren la pilota. Ha perdut Goico. Posa el peu però Nando. De nou Goico Echea. Controla de nou el Barça. Laudrup. Endarrerint per Koeman. L'últim home defensiu del Barça. Combinant amb Serna. Guardiola. Eusebio. Stoikov, crits olé, olé, a les graderies, el públic ja es comença a creure que el Barça jugarà a la final de la Copa d'Europa. Serna, no es complica la vida, més enrere per Stoik, per Zubizarreta. Un sector de públic no agrada massa aquesta sessió del central andalús blaugrana. Ha servit de porteria Zubi. Eusebio, una pal terra, això és falta. La falta clara d'Isaías. És la segona que li faig a Eusebio.
Té una targeta groga i aquesta, doncs, aquesta acció gairebé, eh? Està jugant l'expulsió Isaías contra aquella jugada tard del Barça. Goicoechea. Davant seu Schwarz. Continua Goico. I intentava combinar amb Miquel Àngel Nadal. És pilota pel Barça. Hi haurà canvi. Anava ben figa el que dèiem. Isaías deixarà el terreny de joc perquè s'està jugant l'expulsió. Mentrestant, s'ha cedit al fora de banda, xiula el col·legiat i xiula falta favorable al Barça. Falta sobre Nadal. Aquesta pausa s'aprofitarà per fer el canvi que demana el Benfica. Veiem l'acció repetida. Falta perillosa, favorable al Barça. Ha entrat Pacheco i ha marxat Isaías. Falta molt perillosa, favorable al Futbol Club Barcelona. Minut 33 del segon temps. Koeman directament a porteria. Sentada xut. O xut de Koeman. Jo crec que ha buscat el pal llarg en aquesta acció. No era la millor posició de Koeman. En absolut, com ja demostraria sobradament, però tenia prou tècnica com per intentar sorprendre a Neno. No ho ha aconseguit. Juga Laudrup. Ha perdut finalment Eusebio. Schwarz. Continua Schwarz, perseguit per Laudrup. Obrim per Pacheco. Davant seu Goico. Continua Pacheco, es llença Goicoechea. I és fora de banda pel Benfica. Serveix Pacheco. Posa el cap Ricardo Serna. Serà corna favorable al Benfica. Torna a apretar el conjunt portuguès. I el Barça que es defensa com pot. Llançarà Rui Costa. Ja ho veuen, el sisè corna favorable als homes d'Eriksson. Molt obert, molt passat aquest llançament de Rui Costa. Contracop del Barça. Vaquero per Nadal. Nadal per José Mari Vaquero. Obre Vaquero per Eusebio. Continua Eusebio. Obertura per Goic, per Stoikov. Eusebio. Vaquero, Guardiola. Futbol control del Barça. Nando. Goico. De nou Nando. Guardiola. Ha perdut Guardiola. Ha recuperat Rui Costa. Contracop del Benfica. César Brito. S'ha deixat la pilota enrere sortosament. La jugada encara és bona pel Benfica. Vítor Paneira. I ha tret un corna. Un altre corna fora pel Benfica. En aquest apartat està superant clarament el Barça. Ja ho veuen. 1-7. Però el que compta no són els cornes, sinó els gols. I Aleksanko, que es prepara per entrar. Es llença el corna, cop de cap de Koeman. Baixa la pota al pit Serra i cedeix a Zubizarreta. Arriscada aquesta passada. Però al final sense problemes per Zubi. Serveix de porteria Zubizarreta. No ha pogut refusar bé Madeira. Malgrat tot, la pilota queda a peus de Veloso. Pacheco. Continua Pacheco. Ningú l'entra. Deixa per Lloren. Vigilat per Serna. Rui Costa. Sousa. Obrint per Madeira. El retall és bo de Madeira, compte que la jugada és perillosa a la centrada de Madeira. Ha posat el cap Nadal davant la presència de César Brito. Serà de nou corna pel Benfica, el vuitè pel conjunt portuguès. Veiem l'acció de nou repetida. La centrada i el cop de cap defensiu de Nadal. I ara canvi. Aposta ja clarament per aguantar el partit. Johan Cruyff se'n va a l'Aulup. Entrarà
un bel roque, José Ramón Alexanco. S'ha llançat al córner, sobretot en jugades d'estratègia. Alexanco anirà molt bé, tant en atac com en defensa. Però segurament ara serà molt més útil en defensa, perquè Benfica apretarà en aquests 8 minuts que resten per acabar el partit i no val la pena passar angúnies innecessàries. Toni Bruins Slot, com ens hem de veure, eh? A la banqueta del Barça hi era, a la banqueta del Benfica, fent tàndem tècnic amb l'heroi de Wembley, en Ronald Koeman. Se li acaba el temps al Benfica. Schwartz. Que hauria de marcar dos gols si vol ser a la final de Wembley. L'empat no li val, perquè l'Esparta de Praga està perdent contra el Dinamo de Kiev. Ha de guanyar el Benfica. El Barça amb un empat en té prou. És difícil, però en el món del futbol, com bé saben, tot és possible quan hi ha minuts per davant. No són molts, són 7, més el que afegeixi Hubert Forstinger. I el Benfica, doncs, anirà segurament a per totes en aquests últims minuts. El Barça farà bé en no baixar la guàrdia. Stoikov, com a bon xut des de lluny, que atrapa Neno. Difícil el que intentava Hristo Stoikov. Recupera la pilota Vaquero. Molt bé José Mario Vaquero jugant amb Guardiola. Prop Nadal, ara sí, Guardiola per Goico. Fora de joc, s'enfada el públic. Que no ha vist massa clar el fora de joc de Goico, doncs no. No, perquè hi havia un jugador al fons de les seves pantalles que trencava el fora de joc del jugador del Barça. No estaran encertats, els liniesmans en la senyalització de fora de joc en aquest partit. Schwartz, el pressiona Goico, enrere per Madeira. Rui Bento, la passada ha estat defectuosa, és pilota pel Barça, a punt d'entrar en els últims 5 minuts de partit. 5 minuts separen el Barça de Wembley, de la que seria la seva tercera final de la Copa d'Europa, la primera de l'any 61. La segona, la fatídica final de Sevilla. I la tercera anirà a la vençuda. Rui Bento ha posat el cap Stoikov en tasques defensives. Ara tothom s'ha d'arromangar. Alexanko avança un pèl la seva posició. Koeman. Alexanko, que no es complica la vida. Ara te diu tothom cap endavant, que sacaré llarg, efectivament. Cap endavant relativament. Tampoc ara el Barça està com per arriscar més del necessari. Rui Bento. Madeira. La diagonal que talla bé Nando. S'ha servit la falta. Lloren. Posat el peu bé, Nadal, Guardiola, Vaquero, Nadal, triangular amb el Barça, Guardiola, Alexanko. Nadal, ha perdut la pilota Miquel Àngel Nadal. Lloren. 3 minuts pel final, el Barça guanya i és a un pas a la glòria. Vaquero. Eusebio per Stoikov. Falta clara de Vítor Paneira sobre Stoikov.
Barça que esgarrapa segons el cronòmetre. I això és a punt d'acabar. Només dos minuts. Més el que afegeixi l'àrbitre i el públic ja comença a celebrar-ho. Zubizarreta. Aleksanko Zubi. La cara seriosa de Johan Cruyff que contrasta amb els crits d'eufòria dels seguidors del Barça que omplen el Camp Nou. Aquí veuen aquesta magnífica panoràmica del gran aspecte de les graderies a l'estadi del Futbol Club Barcelona. A dos minuts pel final, conscients de la importància de guanyar el partit d'avui, perquè el Barça era a punt de fer història. Puntada llarga d'Aleksanko, sense complicar-se la vida. Controla Madeira, Sousa. Aixeca el cap Sousa, pilota penjada, salta Koeman, Vaquero, Eusebio. Passat Eusebio per César Brito, deixa per Zubizarreta, cap problema pel Barça. El públic ja dempeus, ja celebrant la classificació per jugar la final de la Copa d'Europa a l'estadi de Wembley el 20 de maig de l'any 1992, any màgic pels barcelonistes i pels catalans. Es va guanyar la Copa d'Europa i Barcelona va acollir els millors Jocs Olímpics de la història fins aleshores. Hi ha hagut falta en atac del Benfica, últims segons del partit. El Benfica ja no es creu que pugui aixecar això. La veritat és que tampoc no hem vist un equip amb molta fe, l'equip portuguès. No s'ha acabat de creure en cap moment que podria guanyar aquí el Camp Nou. Schwarz, s'allarga per Lloren. Posa bé el peu, Aleksanko li pren la pilota, Guardiola per Vaquero. El públic ja ni mira el partit i s'acaba l'encontre. Vaquero que celebra així la classificació per la final de Wembley, Barça 2, Benfica 1, Stoikov i Vaquero, autors dels gols del Barça, César Brito retallava diferències pel Benfica. El Camp Nou és una festa dels jugadors, celebren com es mereix l'ocasió, la classificació per la mítica final de Wembley. La resta és història, vostès ja la saben. Gràcies per la seva atenció i fins a una nova cita històrica aquí a Barça TV.